Ramon Asensi Ramon és una persona representativa al nostre poble per la seva labor diària en l'hort de les alfàbegues. Per aquest motiu hem volgut conèixer millor el seu vincle amb el món de l'alfàbega. Com moltes famílies del poble, perquè pràcticament tots han tingut d'alguna manera una involucració en el que és la festa, doncs la meva família també ha tingut això. Jo, doncs, per exemple, coincidís que enguany ma abuela fa 100 anys que sigui obrera. En l'any 1921 va ser obrera ma abuela i la germana de ma abuela, les dues juntes. Després ma mare sigui obrera, la meva bisabuela també havia sigut obrera, cosina meva obrera. Entonces, com en totes les cases de Bétera, doncs hi havia una alfàbega, perquè la gent major ho sap que antigament les obreres eren les que se feien les alfàbegues. Pues jo en ma casa tenia alfàbega també, i jo me recordo des de molt xicotet que la teníem dalt en la terrassa al sol i ma mare em deia, puig a regar l'alfàbega? Jo puig a regar l'alfàbega, pam, pam, pam. Al rato, puig a regar l'alfàbega? I jo puig a regar l'alfàbega. I això era la meva feina tot l'estiu, regar l'alfàbega. Claro, vulguis o no, pues jo també me piqui. Ahí ja me comença a mi el pique, dic, ui, esta alfàbega, claro, jo veia les que feia el tio Manolo el Morquero i deia, pues jo també vull fer les xules i grans. I ahí me vingué el pique, des de molt xicotet. Entonces jo ja tinc una llibreteta on jo li diria a mon pare, que claro, mon pare com era llaurador me duia productes del camp, pues duia un poc de això, que tirava de guano, no sé què, i jo ahí començava ja, i el fem a remulla i tal i qual, i ahí comencí jo. I després, pues això, jo la tenia amb alfàbega en la terrassa, i després ja dic, jo tinc que estar regant sempre? No, a goteo, entonces me la instal·li a goteo. Me feren una instal·lació de goteo que me la regala el home de la meva cocina, me feren una instal·lació de goteo i jo ja regava en aquell entonces les alfàbegues, jo ja les feia goteo. Després un dia, la veritat que sí que me tropecí a cremades i algú li hauria dit que jo tenia alfàbegues o alguna cosa, em diu, tu vols treballar en el correu de les alfàbegues? I jo dic, ostres, pues no ho sé, perquè, claro, jo estava estudiant i me parà un poquet. Però al final dic, va, sí, vaig a ficar-me perquè me picava la cosa. I així no comencí, després és quan el tio Manolo s'ho deixa i ja me quedi jo. I pues això, farem la instal·lació del rec, a goteo, les començarem a regar a goteo tal i qual. Jo la veritat que ja les tenia a ma casa així, i així no comencí un poquet. La veritat que, pues, jo puc dir també que tingui sort. He tingut sort, perquè la veritat que funciona, l'invent funciona, i tingui sort. I així estic, pues, des de l'any 99. Però Ramon és una persona curiosa i també ha realitzat diferents treballs d'investigació molt interessants. Mira, jo des de xicotet he sigut molt refarol de preguntar i de voler saber, però des de molt prompte. I a mi, per exemple, pues això, quan te juntaves en la gent major i te conta les seues pel·lícules, a mi això m'ha agradat sempre. M'ha agradat escoltar i que me conten les pel·lícules aquestes antigues i no sé què. I jo me'n recorde que la primera vegada que me vaig interessar per algo d'història és perquè el meu bisabuelo havia sigut alcalde. I jo dic, ostres, i encara parli en gent que l'havia conegut i me contarem les històries. I ahí és quan comencí, ¿vale? Ahí és quan comencí a intentar buscar. Després, claro, el tema de les festes és el que me fascinava. I també comencí a investigar de les festes, que per això arribi a fer el llibre este de les alfàbegues, perquè me fascinava. També és de veres que això ha sigut un poquet contraproduent al llarg de la meva experiència, perquè ara ho penses i dius, ostres, quantes històries he deixat de seguir perquè m'havia obsessionat només en les festes. ¿Vale? Entonces després ja me vaig obrir un poquet la ment i investigar altres coses. M'interessa tot, perquè jo sóc... La meva idea és que en totes les cases n'hi ha alguna història que contar. Perquè al final tots els éssers vius, tots els éssers humans tenim una vivència en la vida. Tots tenim algo. En totes les cases n'hi ha algo que contar. Algun abuelo que ha fet algo especial, o un tio abuelo, o un besavi, en tots els puestos. I aquestes coses n'hi ha que traure-les, perquè la gent major, tenim la lletja costum de morir-nos, quan més major millor,
però se perden moltes històries, moltes vivències que després això tot està interrelacionat. Parles en este, te conta esta pel·lícula, però al mateix temps te dona un dato que te lliga en un altre cos, i això és molt bonic de seguir. I escoltar a la gent, jo, des del meu punt de vista, animaria a la gent jove que té la sort de conèixer els seus abuelos, jo no tinc la sort de conèixer a ningú, de sentar-te en ells i escoltar-lo, i parlar en ells, i veure el que te diuen, perquè segur que te van a dir coses molt interessants i que vas a poder omplir-te en sabidoria, perquè la gent major té el recorregut que nosaltres no tenim i ens poden ensenyar molt. A dia d'avui, Ramon continua en la seva labor d'investigació en el seu temps lliure. Sí, jo quan acabes en les alfabegues, pues me dedico a anar, molta gent sap que vaig a les cases i cride. La veritat que el més xulo que m'ha passat en la meva vida, el més bonic que m'ha passat en la meva vida és que la gent t'obliga a sa casa. Això és molt xulo, eh? O sigui, jo vaig a les cases, te presentes i ningú m'ha dit, ah, no, jo no vull saber res, no. Tot el món t'acull, te conta, te pregunta i col·laboren. O sigui, la gent col·labora, la gent si l'escoltes, col·labora. I és molt xulo, eh? I hi ha històries molt boniques.